Bon dia, em dic Toma, tinc 10 anys. És un ball i la cançó es diu We Like a Woman. Llavors, hi ha un grup de noies que estan en filera darrere d'unes cadires. La cançó comença i les nenes se senten en les cadires. És molt divertida, s'aprèn bastant i pots aprendre coses noves. Més àgil, més divertit, sabent fer més figures. Una vegada vaig mirar un vídeo per YouTube per aprendre a frenar, perquè m'havia acabat de comprar els patins i no sabia frenar. Per començar s'ho passarà molt bé, aprendrà moltes coses, fer figures, com per exemple la pirueta, saltar, etc. També és bastant educatiu. Jo crec que hi ha més noies que nois perquè aquesta activitat és més per noies, però els nois que hi vulguin participar hi poden participar. Let's go, girls. Come on. I'm going out tonight. I'm feeling alright. Gonna let it all hang